Entrarà per la via 1 el tren de la línia S1 amb destinació Terrassa Nacions Unides. Tren Granota. Entrarà per la via 1 el tren de la línia S1 amb destinació Terrassa Nacions Unides. Tren Granota. S1. Portes tancades. Què dius? No, sí, per comptar. S1. Sí. Sabadell, Parc del Nord. Via 1. vinga, fes per sortir. Barcelona, plaça Catalunya. Via 1. Atenció, sisplau. Tingueu cura dels vostres objectes personals.1. Món Nova.